Professionalment sempre m'he dedicat a l'art, a l'art amb la vessant artística plàstica i a l'art teatral. En aquell moment hi havia a l'Ajuntament l'AVI i l'Andreu Escobet, que era el regidor de Cultura, em va dir a veure si una colla de jovent, que em semblava a mi que assessorés a una colla de jovent per arreglar les guites, que les tenien molt malmeses. Ben mirat, no eren tan sols les guites, era la Patum en general que estava malmès. No les havien arreglat de temps, les tenien mal emmagatzemades i que hi ha aigua i els cavallets també estaven molt malament. Bé, aquesta colla de jovent, que hi havia entre ells el meu fill, la seva filla i altres, van portar-me les guites a casa i vaig quedar una mica corpresa perquè allò no es podia arreglar amb aigua plas i tirites, com aquell qui diu. Allò havia de tenir un estudi més profunditzat. I les vaig tenir tot un any a casa, mirant d'arranjar-les. Era molt estrany, perquè se'm deia 15 dies abans, des del començament del primer any, el primer any ja us dic que vaig tenir les guites a casa un any i els cavallets també, perquè estaven molt malament, estaven podrides, xafades, que ja ho puc explicar més detingudament, però aquestes estones que em dius, 15 dies abans em començaven d'avisar i em portaven els elements a l'Ajuntament i llavors doncs jo els avaluava més o menys què podien fer. Algun any ho havia restaurat aquí mateix, a l'Hospital Vell, a dalt, amb una habitació que tenia, que és allà on hi ha els arts i oficis, i vaig tenir més espai i potser una mica més de temps. Però és clar, s'emportaven els nans i les masses i tot el que podia passar per l'escala, evident. Les guites també, perquè a les guites se'ls hi treu el cap i es poden restaurar sense la barra, evident. I llavors hi dedicava hores, però no sabria dir-te quantes. En 15 dies potser hi posava 5, 6, 7, 8 hores quasi cada dia, això sí. En 15 dies, 10 dies, una mica ràpid tot. I passat aquest temps que vaig poder-ho restaurar aquí dalt en una aula, l'altre era molt precari, perquè l'àliga mateix sempre l'havia de restaurar a l'entrada de l'Ajuntament sense llum, perquè només hi havia aquell fanal que encara hi és ara, i de tant en tant deia als electricistes, a veure, és que no m'hi veig, em podeu posar més llum? No s'hi podia penjar res, em deixaven un foco per terra, i llavors aquell foco jo el feia anar cap aquí, cap allà, com podia, però esclar, sempre em focava al sota. I l'àliga cada any era més fosca. A vegades hi anava al dematí i la treia com podia jo, arrossegant els cavallets a fora. A fora amb la claror de dia, però esclar, passava gent, també em destorbaven i aquestes coses volen una mica de concentració. Una de les coses més difícils que he fet a la meva vida, des del moment que em vaig disposar o vaig dir que sí, que em comprometia a arreglar les guites, em vaig veure molt apurada, molt amoïnada, perquè la guita gran mateix la tocaves, estava enfonsada d'un cantó, la tocaves de l'altre i era podrida de dintre. Era tot un ferro podrit. O sigui, la guita gran només té un aro que l'aguanta i tot l'altre és material que s'hi ha anat afegint durant els anys. Hi ha roba, hi ha paper, hi ha cartró, hi ha una mica de tot. I llavors s'hi han anat posant capes, no moltes, perquè s'ha treballat, perquè és que no hi ha espai tampoc per treballar-ho, és buida de dintre. I llavors estava completament enfonsada i podrida d'un cantó,
només se li aguantaven bé els ulls, perquè els ulls té aquell mecanisme d'aquell clau que els fa voltar, que jo ho trobo genial, i després el ferro de dalt i el ferro de la volta, però l'altre era una desfeta. Fins i tot havia plantejat de cridar a tots els petomaires en general i dir-los què fem d'això, perquè jo no hi veig solució. Però estudiant-ho, i com que jo sóc autodidacta, els autodidactes estudiem molt, estudiem per nosaltres, i llavors vaig veure que sí que es podia arreglar, sempre i quan algú em donés l'opció de posar-la ferma. Llavors vaig parlar amb Ojero, Ojero tenia una planxisteria, i la vam anar arreglant amb masilla de planxisteria, i es va anar arreglant com es va poder. Això, la guita gran. La guita petita, bueno, la guita gran em va costar molt de tornar-li a donar forma, perquè és que no en tenia. I el ferro de sota era podrit, era tot una desferra. La tenia sobre el menjador de la taula de casa i només feia que mirar-me-la i tocar-la i pensar, però què faràs d'això? Va ser un treball molt complicat. La guita petita també em va donar feina, però és diferent. La guita petita és de fusta, i el ser una escultura de fusta, ell hi és massissa. I llavors l'única cosa que tenia molt greu la guita petita va ser que era partida. Cada cop que se li posava el pal per collar-la, es partia i sortia la llengua i marxaven els ulls. Els ulls de la guita petita és una placa de ferro enganxada, però amb el mecanisme de la barra li saltaven. Més d'una vegada, doncs, el Camps havia vingut a buscar urgent, que li havien saltat els ulls a posar-li la barra. Llavors vaig decidir que potser ajuntant-la no passaria això. La Caral Cortina va fer les dents de fusta i llavors la vam ajuntar. La vaig ajuntar, la vaig masillar i no es coneix que la guita petita estigui separada, però evidentment tinc fotos que la llengua va per un cantó i els ulls van per un altre. I aquesta no em va costar tant. Aquesta no em va costar tant perquè era massissa. També era trinxada, era podrida, a les orelles eren una desfeta. Vaig haver d'anar al carrer Hospital de Barcelona a buscar pells, mullar-les, picar-les per fer les orelles. O sigui, em vaig assessorar. Jo crec que la veritat és que arreglant la Patum vaig créixer com a artista. Em vaig fer gran com a artista, perquè jo mateixa vaig aprendre a fer unes coses i unes tècniques que havia fet, però fent titelles i fent altres coses. Però, és clar, jo en aquell moment tenia un patrimoni a les mans. El tocar la guita gran era per plorar, i encara quan me'n recordo m'emociono, perquè tu toques la guita gran desfeta d'aquella manera i és història de Berga, és història, i encara ara m'emociono. Estors i cavallets estaven posats una sobre l'altra, i el de sota veritablement s'aguantava perquè els altres li tapaven. O sigui, els dos marrons estaven bé, però el blanc i el negre, quan hi penso, no tenien cara, no tenien espatlla, no tenien cul, i apa, una altra vegada aprendre una altra tècnica, que estan fets de roba. Vaig anar a comprar roba de cotó bona, de bona qualitat, la vaig estripar a tires, vaig fer un fogonet amb cola de conill al bany maria, ficava les tires a dintre, mirava de no cremar-me i anava embolicant tots els cavallets amb aquesta barreja. Perquè també, com les guites, tenien diferents capes. Vaig trobar diaris dels anys 30, revistes, hi havia, esclar, té una carcassa de fusta, però a sobre hi havien anat posant capes. Llavors resulta que la capa més antiga era feta de roba, i d'aquesta manera, doncs, la vaig arreglar amb roba, amb tires de roba. Després, quan els vaig tenir tots embolicats amb aquestes tires, clar, queden molts fils, perquè la roba l'has d'estripar a mà. Llavors hi vaig posar una capa d'aigua plast i cola de conill, també calenta, que li donés tot un recobriment. I la veritat és que aguanten molt bé. O sigui, una feinada. Les masses
A veure, les masses jo me les estimo molt perquè quatre són pintades pel Cau d'Art. El Cau d'Art era el grup de pintura que en principi hi havia aquí a Berga, que entre ells hi havia el meu pare, el meu oncle de Cal Cost, el Quirze de l'impremta Casals i després el Josep Vilà. I ells tenien... Ah, i després hi havia el Jimeno, que ara veig una massa del Jimeno. I ells van pintar, no les velles, eh? Les velles ja tenen molts anys i la veritat és que ha passat dues del meu oncle de Cal Cosp i dues de, potser del Quirze de l'impremta Casals, les altres no sé qui les va pintar. Però les masses antigues, tinc una anècdota, perquè jo les trobo pictòricament molt potents i molt bones, i les traien al carrer per fer els passacarrers. Jo els hi donaven uns cops que jo vaig dir molt tristany, això no pot ser, no pot ser, això més endavant, eh? Ja quan hi havia el Freguell una altra vegada a l'Ajuntament, això no pot ser, no poden sortir aquestes masses a fora, ens les estem carregant, oh, és igual, però els volen, no, és que no, i les vaig amagar. Bueno, hi va haver una mica de problema, les vaig amagar sota les grades d'aquí al balcó, és clar, havien de sortir les masses no eren enlloc. Va venir el Tristany enfadat, dic, que surtin les altres, les més noves, aquestes no tenen problemes de pell, perquè aquesta pell s'està deteriorant, s'està rebentant, i doncs des de llavors que surten les noves. Les vaig salvar. Cada vegada que passo aquests esgarons d'aquí, recordo la meva infantesa, que va ser la meva escola, i com tantes d'altres, de la meva edat, que dels 5, 6 anys, o no sé quina edat hi vam entrar, fins als 11 que ens en vam anar allà a les Estaselles, doncs era la nostra escola. Quan entraves ja se sentia olor d'éter o de cloroformo, perquè a la dreta hi havia l'hospital. Llavors baixaves aquests esgraonets d'aquí i et ficaves amb una porteta petita que donava cap a aquest cantó dret, entrant dret avall, que hi havia una gran aula que hi anava amb els nens petits, que si veiem bondat ens regalaven unes cintes de color perquè ens les poséssim als cabells. Anàvem totes vestides de negre, amb un coll blanc de plàstic que feia un mal a tot arreu, i llavors les olors eren molt... A veure, és que les olors porten records, i quan entres aquí, a aquest espai, sempre, sento i em transporto, perquè aquesta olor d'humitat hi ha sigut sempre. Llavors hi havia l'olor del cloroformo i l'olor de les germanes, que vivien entrant a mà esquerra, que feien dinar. Dinar que llavors s'hi quedaven unes quantes nenes de pagès que venien de col·le, o dinaven per elles, perquè llavors hi havia una comunitat aquí. Unes feien de professores, les germanes, i les altres ajudaven a l'hospital. I les altres doncs es cuidaven de totes. I feien, cada dia feien un olla amb pilot, amb patates i això. I se sentien aquestes tres olors. La d'humitat, primer la de cloroformo, després la d'humitat i després la d'olla que bullia. I aquesta de l'olla que bullia la senties moltes vegades, perquè quan no et portaves bé a la classe, perquè eren classes de 40 i 50, et feien anar aquí a l'entrada, en un banc, castigada. I llavors senties l'olor de l'olla que anava bullint sempre. I jo no em portava gaire bé i anava moltes vegades castigada. No m'estava quieta. Potser la música era molt diferent, és molt diferent ara. Abans hi havia els saletes, que vagos, perquè no volien tocar més tirabols, i ells feien el que podien, pobra gent, que bé, ho feien prou bé, ens semblava prou bé, però ara la música del Patum és extraordinària. Jo crec que sense música no es podria fer Patum, com tampoc es podria fer Patum sense gent, perquè que sortissin les comparses a fora a fer què? Sense empentes, sense que tinguessin un ritme, sense què? No, ha de ser un conjunt de coses. Jo crec que la Patum ha crescut, i ha crescut, i jo crec que bé,
perquè està prou controlada per la gent que venen, la música és magnífica, les comparses cada cop se'n cuiden més tots, fins i tot l'Ajuntament, però és clar, hi ha molta feina a fer encara, eh? Hi ha molta feina a fer, sobretot que no decaigui res. Saps? Has de tenir sempre un control sobre la Patum tot l'any, no tan sols un mes. La Patum dels petits. La Patum dels petits també la vaig viure de prop, al començament, perquè el Rafart, la Marta, era molt amiga meva, la filla del Rafart, hi ha la Marta i la Maite, i la Marta i jo anàvem a col·legi juntes, ens tenim la mateixa edat, i anàvem, mira, més una anècdota, un dia la seva mare se me'n va portar a casa seva pensant que era la Marta, i era jo, vull dir que estàvem sempre molt juntes, i vam començar la Patum allà dalt a Cal Corneta, i la recordo, ui, quina por, la guita, i el seu pare va anar fent els gegants i va anar fent tota la Patum i nosaltres ens enfilàvem per aquells marges. La Patum petita també l'he vist a néixer, sí, ara no me n'en recordava. El professor que es feien enramades a les portes, esclar, llavors hi havia l'exèrcit, hi havia els soldats, hi havia frares. A veure, és que l'exèrcit de frares i l'exèrcit nacional omplien molt, i tots amb música, i sortia la custòdia, les nenes de comunió. Jo sé que quan era petitona la meva mare em va fer un vestit de comunió preciós i em va llogar 2 anys per anar al professor. Duíem uns pendons alçats en l'aire que el meu pare me'l va pintar amb una custòdia. Totes les senyores anaven supermudades, els administradors. Era una gran professor. Hi ha algun dibuix del meu oncle de Calcosp, de Lluís Cosp, que ho reflecteix d'allà darrere l'església de Sant Pere, que sortíem d'allà darrere i ho entràvem, ja no me'n recordo, i era molt magnífica. Es feien alfombres de flors a darrere al carrer Mossèn Huc, jo em havia fet, també havia ajudat al veïnatge, i era tot molt diferent, perquè abans potser la gent ens entreteníem més amb aquestes coses, es feia més veïnatge, es feia més poble. Era diferent. Ara que jo quan era petita anava a la Patum, poques dones hi havia, algunes sí. A veure, fent Patum no, mirant la Patum sí, perquè anava en ofici, et mudaves, després hi havia la professora, que la professora era molt magnífica, molt, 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 i per Corpus tothom estrenava un vestit. La meva mare era modista, per Corpus tenia unes feinades a acabar la roba de la senyora tal, la senyora qual, nen tal, nen qual, i tothom anava supermudat. Jo recordo haver fet la Patum de lluïment amb el meu pare un any rere l'altre, ell em donava la mà aquí a la plaça, i tots els homes anaven amb traje i corbata. Vull dir que això és molt característic de l'època, i la gent dels balcons anava molt mudats, pel diumenge i el dijous anaves mudat, anaves arreglat, i les dones moltes es quedaven a casa a fer el dinar, que això encara passa, eh? Tot i que ara els dinars ja no són com els d'abans, de canelons, pollastre i tot allò, que potser sí, però ja no hi ha la dona que es queda expressament, sinó que ho deixa fet o ho compra fet o el que sigui. I les comparses, res de dones. Que jo recordi, res de dones, res. I arreglar la Patum, quan hi vaig entrar jo, no se'm va tractar molt bé dintre dels patumaires, perquè potser era la primera dona que remenava Patum, i això no sé si va agradar. No se'm va dir directament, però ho notava, ho intuïa. Més aviat havia de parlar una mica soez com ells. Collons, no m'emprenyis, i tot de coses d'aquestes, per estar una mica... sé que l'Andreu Escobet em renyava, no diguis tacos, em deia, però em havia de posar una mica al seu nivell perquè m'acceptessin. I la Patum, doncs, a la meva època era això, era una gran festa, que tots els de casa estaven molt contents, el meu pare tocava molt Patum, perquè a part també d'arranjar alguna cosa de la Patum, els del Cau d'Art, també vestia plens. I la meva tia de Cal Quim Serra, la de Cal Cosp, es havia casat amb un Cosp, tenia Cal Quim Serra, teníem tota la casa que fèiem de porters, obríem i tancàvem, tothom volia entrar a veure la Patum, perquè això era una Patum molt, molt propera, perquè no hi havia aquesta munió de gent que hi ha ara.
ara que tenim un net, amb el Josep, aquest any doncs el vam portar al petum dels petits, a dalt d'un balcó. I esclar, té 3 anys, el pobrico dalt d'un balcó no arribava a res, i s'ho va mirar tot amb la boca oberta, i aquest nen viu a Girona, però té un gen berguedà, i aquest gen berguedà jo crec que és un gen que hi neixen tots els nens, perquè està abduït per la petum. Abduït, quan venim aquí, hem de venir aquí a aquest espai, cada cop que ve, un cop al mes, hem de venir aquí a veure la petum. I les rajoles del terra, i cada cop que passem per una predor que hi ha coses del petum, hem de comprar una cosa del petum. Pràcticament ja ho tenim tot. Vull dir que els gens són els gens, eh? És curiós, això, eh? Que la petum és un sentiment, i els sentiments no s'imaginen, es viuen. I llavors la petum del futur m'agradaria que la sapiguessin controlar, la sabessin controlar, que conservessin tot aquest patrimoni que tenim de música i de tot això que ens envolta, que ara mateix sembla que t'abracin, i no me'l puc imaginar. Que la conservin i la respectin els qui ens l'han de respectar i conservar. Senzillament això.